Si això és el problema, no te preocupes. Trobarem segur. Si no, ja te lo trobaré jo. No, sí, després me penja les medalletes jo. Bon dia, un altre pic. Ara començarem la xerrada de les jornades municipalistes. La xerrada, concretament, aquesta serà Democratitzem l'economia de la ciutat, que la donarà en Ivan Miró. Ell és un sociòleg, membre de l'Assemblea de Barri de Sants i soci de la Cooperativa de Treball de Ciutat Invisible. Aquesta cooperativa és un projecte que crea continguts crítics per estimular tant la construcció d'alternatives laborals del treball i assalariat com la reapropiació de la política a nivell local. També és part de la xarxa, aquesta cooperativa és part de la xarxa Economia Solidària, on hi ha unes 150 cooperatives i organitzacions que treballen en una economia alternativa. I tornant a Ivan, ha publicat o copublicat diversos llibres, sigui tant de crítica social com poden ser Treball, valors i canvi i les ruptures en la precarietat, que és una aproximació als efectes del treball precari sobre la cultura dels joves, i Barcelona marca registrada un model a desarmar, o sigui també d'aportacions que pugui fer tant el cooperativisme com el municipalisme, com construir municipis des dels moviments socials o les cooperatives obreres de Sants, autogestió proletària en un barri de Barcelona, entre 1870 i 1929. Ara acaba de publicar fa res una novel·la que se diu La revolta que viurem, que explica la història de 4 joves que viuen una revolta a una Barcelona que se devora a si mateixa. Si no vaig equivocat, està transitant aquí a Palma. I bé, això és un poc com xerrarà de democratitzar l'economia de ciutat. I ja te dono pas. Doncs moltes gràcies, bon dia. Gràcies per convidar-me a compartir aquesta proposta de democratitzar l'economia dels pobles i les ciutats. Bàsicament el que intentaré fer avui és compartir amb vosaltres una sèrie de mesures que hem elaborat des de la xarxa d'Economia Solidària per tal d'impulsar l'economia social i solidària a nivell local. En tot cas, fer una reflexió sobre la qüestió de l'economia local, de l'economia urbana. En aquest sentit, m'ha agradat molt la intervenció del company de Navàs. Parlarem d'algunes coses que tenen a veure amb els pressupostos participatius, però sobretot m'ha agradat per la conclusió final, que és una conclusió que ens hem trobat en altres formacions polítiques, per exemple a Euskal Herria, amb companys de Sortu, que han extradit a les institucions, conjuntament amb Bildu, i que a les primeres legislatures han optat per tenir aquelles regidories típiques dels moviments socials, cultura, participació,
solidaritat, no? Els temes propis dels moviments socials són els que d'una forma intuïtiva i jo crec que a vegades poc reflexiva, no? Doncs tendim a identificar-nos com a les carteres pròpies dels moviments socials i en canvi fem una deixació, deleguem tota la qüestió de l'economia, de les finances i de la promoció econòmica en els agents que nosaltres interpretem que són econòmics, que són els empresaris. I això d'alguna forma és un procés que hem d'invertir radicalment, hem d'empoderar-nos com a classes populars i hem de potenciar l'autoorganització econòmica de les classes populars per canviar el model. I per tant, segurament entrar en aquests camps és fruit de l'experiència de la vostra reflexió, i jo crec que és una reflexió que s'està fent arreu. Per tant, és important que des del municipalisme, sigui municipalisme autònom, sigui municipalisme que entra a treballar en la institució pública, plantegem la discussió de quina economia volem i com volem generar un canvi de model de matriu econòmica als nostres territoris. Entenem que ara estem en una onada d'increment de participació municipalista, hi ha una certa onada, alguns diuen a saldar les institucions, altres diuen anem a fer pont i fer Esparta, cavalls de Troia més modestos, formiguetes o tsunamis, sigui com sigui, però en tot cas hem d'entendre que o transformem la matriu econòmica dels nostres territoris o els canvis que puguem generar seran segurament no tot els substancials que necessitem, és a dir, està bé fomentar la transparència, està bé fomentar la participació, però segurament el que hem de fer és autogovernar les relacions econòmiques dels nostres municipis i entendre que hi ha unes matrius econòmiques que tenen molt a veure amb l'estructura de classes i, per tant, en aquest cas hem d'entendre què significa la lluita de classes a nivell municipal. Fer unes polítiques econòmiques diferents segurament tenen a veure amb aquest repte. Nosaltres des de la xarxa d'economia solidària entenem que democratitzar l'economia significa posar la persona al centre de l'activitat econòmica, significa afrontar la resolució equitativa i solidària de les necessitats socials. Tenim entès fins ara que l'economia és lucre, és benefici, és eficiència, optimitzar recursos, els recursos escassos, que ens diu l'economia liberal. Per nosaltres, per contra, l'economia és tot allò, totes aquestes dinàmiques socials que contribueixen a la resolució solidària i col·lectiva de les necessitats socials, a la reproducció social. Per tant, obrir la mirada de l'economia a factors que no són entesos tradicionalment com a econòmics i a subjectes que tradicionalment no són entesos com a econòmics. I en aquest camp també entendrem que tot allò que contribueix a la reproducció social, treballs de cura, etc., per exemple, també és l'economia. L'economia feminista jo crec que ens està explicant ben bé què significa l'economia des del punt de vista de la producció de la societat, del conjunt de la societat. En tot cas, abans d'entrar a aquestes mesures, sí que m'agradaria fer 4 pinzellades de per què entenc o entenem que el model hegemònic de desenvolupament local, de desenvolupament econòmic territorial actual, no és un model democràtic i, per tant, és un model que hem de problematitzar, hem d'entendre-lo, hem d'analitzar-lo i, en segon lloc, hem d'intentar planificar estratègicament la superació d'aquest model capitalista. Nosaltres hem analitzat, sobretot, en el meu cas, hem estudiat l'experiència de Barcelona com a mode de producció capitalista. Veiem en aquests últims temps que és un model que s'està reproduint en altres territoris, no és un model singular, no és una excepció, sinó que és un laboratori del capitalisme metropolità que s'expandeix, hi ha unes dinàmiques que potser es generen a Barcelona, però després són traspassades a altres espais municipals, a altres territoris, i en tot cas és important entendre com funciona el model Barcelona perquè ens estem centrant molt en la crítica de la marca Barcelona, per exemple, allà on venim, i segurament hem d'aprofundir i veure quins són els mecanismes, els fonaments d'aquest capitalisme metropolità, que no és només una marca sinó un model. En què consisteix ràpidament el model de governança capitalista de l'economia urbana? Bàsicament, nosaltres analitzem que és un model d'acumulació privada de capital a partir del territori, de generació de plusvàlues urbanes, de rendes de monopoli, d'apropiació privada del capital d'uns recursos que són públics, que són comuns, que són del conjunt dels ciutadans i les ciutadanes,
i es fa a través d'un dispositiu molt elemental, que és la concertació público-privada. Aquest és l'element que d'alguna forma articula la governança del capitalisme a les ciutats. Hi ha el mite que els ajuntaments governen i la realitat és que el capital privat cogoverna amb els ajuntaments. I bàsicament es fa a través de consorcis, d'agències, d'espais que segurament estan més enllà dels plens municipals, que estan més enllà de les esferes on hi ha una efectiva participació ciutadana. El vot arriba a escollir els regidors, difícilment el vot arriba a escollir qui forma el consorci de la zona franca, el consorci dels ports, els consorcis de promoció econòmica. Aquí entren en joc altres elements. Un exemple molt clar d'un consorci que a nivell de Barcelona és fonamental, que és el Consorci Turístic, Turisme de Barcelona S.A. Aquest seria un consorci público-privat per excel·lència, és a dir, l'Ajuntament de Barcelona té una presència estratègica dintre d'aquest consorci, però evidentment hi ha tots els altres actors que d'alguna forma participen en l'economia turística de la ciutat. El Gremi d'Hotelers de Barcelona és un dels actors que està dintre d'aquesta governança metropolitana de l'economia turística. Això no només passa a Barcelona, l'altre dia amb companys de l'Empordà, per exemple, de la comarca de l'Empordà, del nord de Catalunya, del nord-est, doncs allà també tots els que són els plans estratègics de promoció econòmica també estan participats per tot l'empresariat turístic de la comarca. Què significa que, en aquest sentit, la governança de la promoció econòmica en un camp concret com a turístic estigui participada pels empresaris del sector, que evidentment, a ningú se li escapa, és una obvietat gairebé insultant, que totes les mesures que s'executin des d'aquests plans estratègics de promoció econòmica, des d'aquests plans de polítiques público-privades en aquest terreny, el que intentaran és posar l'administració que posi tots els mitjans per tal que els operadors privats puguin planificar una apropiació privada d'aquests recursos. En aquest sentit, crec que és molt evident en el cas del turisme fins al punt que els empresaris turístics en els territoris són capaços d'incidir en la planificació urbana, en les llicències, en els plans d'usos, en la definició de l'espai públic i en tot cas jo crec que Mallorca segurament és el... no igual, més. Jo crec que el laboratori de la concertació pública o privada segurament no tan formalitzada perquè opera més a les ombres, no hi ha aquestes agències público-privades tan formals, però sí que hi ha una concertació público-privada de facto, qui fa les polítiques públiques al turisme a Mallorca, evidentment és el sector hoteler, amb totes les portes giratòries que hi vulgueu. Per tant, l'element important quan parlem de democràcia municipal, en el cas de la promoció econòmica, en el cas de les polítiques econòmiques, és dir que és analitzar i denunciar que hi ha una concertació público-privada. Per tant, des del nostre punt de vista, no es fan polítiques econòmiques democràtiques en aquest camp perquè no hi participa el conjunt de la ciutadania, el conjunt dels agents socials, etc. Els consorcis público-privats funcionen en molts àmbits, no només funciona el turístic. Per exemple, a Barcelona s'està parlant de l'Smart City com la nova utopia econòmica metropolitana. És una idea de la ciutat intel·ligent, fins ara hem estat absolutament estúpids com a ciutats, a partir d'ara serem intel·ligents, internet de les coses, les tecnologies, el Fòrum Mundial del Mòbil. Ara mateix s'està parlant que l'Smart City és la nova matriu econòmica que ha de resoldre tots els problemes dels ciutadans a partir de les tecnologies. Les agències de promoció de l'Smart City altra vegada reprodueixen el mateix esquema públic-privat. Hi ha l'Ajuntament de Barcelona, per una banda, concertant amb les empreses com Cisco, com IBM, etc. És a dir, totes les multinacionals que estan produint softwares, hardwares, tota la tecnologia necessària per l'Smart City són aquestes multinacionals que a la vegada són les que estan dirigint les polítiques econòmiques que promouen aquest model. Per tant, aquí ens tornem a trobar en la paradoxa de la concertació público-privada que fa una política econòmica en nom de tota la ciutat,
però que els treballadors, les treballadores, usuaris, usuàries, consumidors, altres agents econòmics, socials, doncs no participem d'aquesta planificació estratègica. Per tant, hauríem d'entendre quins són els mecanismes público-privats establerts, com funcionen, i també desemmascarar els interessos del capital privat en la planificació estratègica de l'economia municipal. Això seria el primer nivell, o un dels elements importants per entendre quin és el model de desenvolupament econòmic capitalista a nivell territorial, la concertació público-privada. El segon, si hem vist qui, ara veurem com. El com és a través dels motors de creixement, d'acord? Clar, des del nostre punt de vista, una economia hauria de ser una xarxa de projectes econòmics que resolguessin a nivell territorial les necessitats dels pobles, que desenvolupessin una economia plural, arrelada al territori, socialment justa, diversificada, d'acord? Doncs els motors de creixement fan precisament el contrari. Els motors de creixement, històricament, que hi ha hagut a l'estat espanyol en els últims 20 anys, el primer, el reconeixereu, que és la construcció, entesos? Quan Catalunya, al nord de l'estat espanyol, quan hi ha la desindustrialització, quan s'acaba amb el sector secundari o s'afableix o hi ha la reestructuració del capital als anys 80 que destrueix la composició obrera de classe, destrueix tot el que és el teixit productiu del país, el següent motor de creixement que s'impulsa, i aquí doncs, també en teniu una bona mostra, i el País Valencià segurament és l'epicentre del boom immobiliari i constructor, doncs és el motor de creixement de la construcció. Què significa un motor de creixement? Un motor de creixement significa, és el que a Colòmbia li donen les locomotoras de crecimiento, que entenen que un sector econòmic arrossega el conjunt de l'economia i fa que, si la construcció va bé, tots anem bé, perquè tots anem darrere. El turisme també és un motor de creixement. Els discursos del turisme diuen que el turisme no només beneficia els hotelers, sinó que el conjunt de la societat, perquè el conjunt de la societat va darrere del motor de creixement del turisme. Els motors de creixement, no obstant, tenen un problema des del nostre punt de vista, que és que monopolitzen l'activitat econòmica. No és una activitat econòmica plural, que resol necessitats, sinó que es basen en la tematització productiva dels territoris. És a dir, el motor de creixement turístic a les illes significa que les illes han d'estar especialitzades productivament en turisme únicament, que és una especialització productiva que al sud d'Europa, el capitalisme global, veig que ens està situant d'una forma important. Té el problema també que quan aquests motors de creixement trontollen tot l'ordre social econòmic que s'ha construït al voltant del motor de creixement. Quan la crisi, la subprime, rebenten als Estats Units i esclata tot el problema de la financerització de l'economia que s'ha articulat al voltant de la construcció, tenim la crisi econòmica que portem arrossegant des de fa 7 o 8 anys, amb tota la destrucció del teixit econòmic, tota la destrucció d'ocupació i, en definitiva, provocant un malestar, unes onades expansives que si tinguéssim una economia diversificada, doncs segurament no tindríem aquests impactes socials tan negatius. Hi ha altres motors de creixement, per això, que no són tan evidents, són més invisibles i generen riquesa. Hi ha motors de creixement que a vegades mai es posa davant dels PowerPoints de les agències de promoció econòmica, que són totes les infraestructures urbanes, tot el que és la tecnoestructura per sobreviure a la vida de la ciutat i que en definitiva és la riquesa que anem generant els ciutadans amb el nostre dia a dia, amb la nostra vida quotidiana. Això vol dir gas, això vol dir llum, això vol dir aigua, això vol dir transports, això vol dir patrimoni, això vol dir rehabilitació d'edificis, és a dir, hi ha una sèrie de riquesa íntimament urbana, municipal, que no es presenta com un motor de creixement. Veureu que els alcaldes sempre parlen del turisme, parlen de la construcció, parlaran d'alguns altres motors de creixement, però en canvi el que està generant més riquesa per a les multinacionals catalanes, per exemple, són aquests proveïments. És a dir, Aigües de Barcelona, multinacional, viu de l'aigua, gas natural del gas, aquí ens hem de tenir l'empresa del gas que talla el bacallà, transports, rehabilitacions, Fomento de Construccions i Contrates, ACES, les grans multinacionals no viuen de l'emprenedoria social, no viuen de la innovació social, no viuen d'inventar res. Viuen de l'apropiació privada, de la riquesa que generem al comú dels ciutadans, dels treballadors i treballadores, amb els nostres consums habituals. Per tant, aquest és un motor de creixement que, malgrat no
estigui visualitzat per part del capitalisme metropolità, en el fons, en els seus comptes de resultats, estan al primer ordre i també molt sovint està íntimament vinculat al poder polític local. Per tant, és un motor de creixement que en tot cas hauríem de posar la lupa al damunt i veure com el democratitzem, com els consumidors, com els usuaris, com els que generem aquesta riquesa, també participem en la distribució dels beneficis, en una democratització d'aquest tipus d'economies de lo material dels nostres pobles. Habitatge també seria un altre camp. Hi hauria, doncs, una sèrie de motors de creixement que d'alguna forma són els que vertebren econòmicament els nostres territoris, però que no tenen una governança democràtica, que hi ha capital privat fent una apropiació privada d'aquests recursos, amb unes governances público-privades i que restringeixen la participació popular en les polítiques estratègiques en aquests camps i finalment unes estratègies també, comentàvem amb els companys de DIC, que estan molt associades amb les qüestions vinculades a les marques. Les marques de ciutat són un element, és la cirereta del pastís del model. A vegades ens fixem molt en la marca simplement és l'estratègia que comunica i que legitima socialment aquest model de capitalisme metropolità. La marca de ciutat, com us podeu imaginar, el que pretén és vendre la ciutat en la seva totalitat. El que pretén una marca de ciutat és la mercantilització absoluta de la ciutat. Una marca no vol res més que vendre producte. Per tant, nosaltres també hem de qüestionar les estratègies de marca perquè, precisament perquè som crítics amb la mercantilització, però sobretot també perquè una marca és un relat fet d'una forma jeràrquica, és un relat fet de dalt a baix, és un relat que no s'articula democràticament, és una construcció de significats que tampoc no hi ha una participació popular a l'hora de definir aquesta marca i perquè d'alguna forma violenta tot el conjunt d'identitats locals que nosaltres podem haver anat forjant en la mesura del desenvolupament històric dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Evidentment, invisibilitza les altres ciutats possibles, invisibilitza els sectors subalterns, invisibilitza les dones, invisibilitza els migrants i violenta totes les identitats alternatives d'una ciutat i, en definitiva, redueix la complexitat social de tots els nostres territoris amb un sol imaginari. La marca de ciutat, en el cas de Barcelona, produïda per buscar inversors internacionals que vinguin a la ciutat i inverteixin en hotels, la marca Sóller hauria de veure quins inversors busca i la marca en conjunt, la marca Espanya és una marca fracassada, però també busca alguna cosa, però en tot cas les marques de territori generen aquestes perversions i no les hem d'entendre com un element, els hem de problematitzar, hem de reconstruir-los, entendre a quina estratègia busquen i sobretot plantejar que el que fa falta és construir un relat col·lectivament per donar-li sentit a la nostra vida en comú, però no fet des d'aquí. Aquest és el model capitalista de desenvolupament econòmic de les ciutats, aquestes tendències, concentració público-privada, motors de creixement, marques de ciutat. Segurament a cada territori tenen una declinació diferent. Hem d'analitzar, per exemple, a Osona, que vam estar xerrant fa un temps, allà el motor de creixement era la indústria càrnica, tota la precarització, els migrants, etc. Vull dir, a cada territori els motors de creixement varien, però el que sí que són unes constants invariables és que el capitalisme especialitza territoris, tematitza productivament espais i no li interessa una economia plural que resolgui necessitats, sinó que el que busquen és producte interior brut, acumulació de capital i, per tant, eficiència productiva i que els ciutadans siguin, diguéssim, un decorat en la seva planificació estratègica. Aquests models generen, sobretot, unes ciutats desiguals. Segurament, aparentment a Sóller el capitalisme funciona molt bé, però segurament també hi ha desnonaments o hi ha pobresa energètica, malgrat que el gas hi hagi una empresa de gas, o hi ha vagues en els transports, hi ha vagues al transport, al tren, és a dir, que hi ha una dualitat a les ciutats, hi ha unes dualitats de renda, hi ha unes expulsions, hi ha una gentrificació, és a dir, aquests models generen una violència urbana que hem de posar damunt de la taula i la pregunta és com invertim, deconstruïm aquestes tendències i anem a democratitzar l'economia de les ciutats. És a dir, com fem el que els companys de Navàs han fet en l'àmbit de la participació, doncs com ho fem a l'economia. Això és un terreny que segurament el poder polític hegemònic i el poder econòmic hegemònic es posaran les mans al cap.
perquè l'economia per ells és un terreny que no es pot democratitzar. Nosaltres, l'última batalla política segurament és la democratització de l'economia urbana i afrontar la lluita de classes en aquest camp per la via de les alternatives també. Dit això, ja hauria, des del nostre punt de vista i per l'experiència que estem tenint arreu del territori, constatar que ja s'està d'alguna forma caminant a poc en tots els territoris, en totes les comarques, s'estan generant experiències d'economia social i solidària en molts camps, s'estan desenvolupant democràticament processos de producció, d'intercanvi, de gestió, de distribució d'excedents, de moneda social, de finançament de béns i serveis. S'està practicant aquesta resolució col·lectiva de necessitats en molts àmbits dels nostres territoris, a partir de relacions de cooperació, solidaritat, reciprocitat, autogestió. S'estan produint iniciatives socioeconòmiques autoorganitzades amb aquesta finalitat del bon viure, de defensa dels béns comuns, naturals i socials, pensant en la reproducció i sostenibilitat del conjunt de la població. És a dir, aquesta economia solidària ja s'està gestant arreu de les comarques del nostre país i d'alguna forma, embrionàriament, una altra economia està en marxa. Hi ha alguns elements que poden incentivar en aquest camí autònom d'aquesta economia social i solidària. Nosaltres des de la xarxa d'economia solidària intentem donar eines perquè a nivell territorial aquestes experiències molt locals es puguin anar coordinant a nivell comarcal, que es puguin ser visibilitzades també pel conjunt del país. Estem fent el projecte de PAM a PAM, que és un mapa col·laboratiu, per exemple, que detectem totes les iniciatives de l'economia solidària i les visibilitzem i les intentem enxarxar per tal que siguin més fortes. Fins ara veiem com hi ha socis de Som Energia per una banda, socis de FIARI per una altra, gent de COP57, experiències de criança compartida, de coneixement compartit, nuclis de la PA que fan obra social, també fan economia, quan resolen necessitats. És a dir, estan havent d'una forma espontània, caòtica i molt creativa milers d'iniciatives en aquest camp a tots els territoris. Segurament el que fa falta és visibilitzar-les, coordinar-les i sumar energies per poder girar la matriu productiva del territori. En aquest camp, també els barris de Barcelona d'on venim, d'on vinc jo, també estem intentant posar en marxa aquest foment del cooperativisme als barris, generar equipaments pel cooperativisme, etc. Això és un camí segurament que és llarg, el canvi econòmic, a diferència segurament del cert canvi polític, exigeix una hegemonia material molt més potent i segurament serà més llarg del canvi polític immediat, però és un camí que hem de recórrer. En tot cas, aquesta fase més autònoma, que segurament l'hem de seguir impulsant, també pot coexistir amb una nova política econòmica que poden fer des dels ajuntaments. I aquí és on, des de la xarxa d'economia solidària, volem proposar una sèrie de mesures per tal d'intentar transformar la matriu productiva dels nostres territoris. Si voleu us les comento, les discutim, veiem quines es poden aplicar, quines no, i veiem si funcionen. D'alguna forma són coneixements que hem anat extraient de la realitat, però també són apostes polítiques, sociopolítiques, i per tant s'ha de veure com es poden treballar. En primer lloc, nosaltres entenem que l'impuls d'una nova matriu econòmica local necessita les energies de tots els agents socioeconòmics presents al territori. En aquest sentit, creiem que és imprescindible canviar el paradigma de concertació público-privada, que us deia abans, i impulsar un paradigma que sigui la concertació público-cooperativa comunitària. La política econòmica mai més s'ha de fer d'esquenes a tots els agents econòmics de les ciutats, els agents econòmics dels municipis, que som tots i totes. S'acaba d'això de pensar que els empresaris i els economistes són els únics que poden parlar d'empresa i d'economia. Podem parlar d'economia a qualsevol veí veïna del barri, dels barris dels nostres municipis, i per tant proposem que allà on sigui possible es creïn consells locals per a l'impuls de l'economia social i solidària, on hi participa l'administració local, perquè pugui tenir una participació estratègica i garantitzi la universalitat de la iniciativa, però que també siguin presents les iniciatives de l'economia social i solidària, de l'economia cooperativa local, que aportin tot el bagatge de democratització econòmica de les seves experiències,
I finalment també, i no menys important, que hi siguin presents les entitats veïnals, les entitats ecologistes, les entitats culturals, les AMPAs, és a dir, tots els actors socials, comunitaris dels municipis han d'estar presents en els consells locals que facin promoció econòmica. Mai més pensar en aquests òrgans de promoció econòmica on són els alcaldes i els empresaris qui fan els plans estratègics, o també la comunitat. Bàsicament aquests consells locals han de realitzar un diagnòstic de l'economia solidària a nivell local. No tenim dades, sabem que hi ha tantes cooperatives, però també sabem que les cooperatives no són tot i moltes no són prou solidàries, però desconeixem quants horts comunitaris s'estan fent, quants nodes de suport públic s'estan fent, és a dir, l'economia solidària és està en un procés de canvi constant i per tant també hem de diagnosticar què està passant als nostres municipis, dissenyar un pla director de l'economia social i solidària de caràcter integral, d'àmbit municipal, amb dotació pressupostària, mecanismes d'avaluació i seguiment i fer unes memòries anuals. És a dir, aquest Consell Local de l'Economia Solidària hauria de fer aquestes tasques. En segon lloc, allà on puguem, també entenem que aquesta transformació socioeconòmica de l'economia local ha de comptar amb dispositius concrets que la facin possible. Nosaltres pensem que és important crear agències de desenvolupament local orientades a l'economia social i solidària. A Barcelona partim d'una experiència nefasta, que és Barcelona Activa, l'agència de promoció econòmica local és Barcelona Activa. Barcelona Activa únicament està orientada a fer 50 milions d'euros de pressupost a l'any, bàsicament està orientada a promoure que els autònoms es facin autònoms, a generar tot un discurs de l'emprenedoria, la innovació, que o bé genera projectes fracassats i frustrats, o bé genera petites empreses d'innovació tecnològica que el que acaben fent és vendre els expedients a les multinacionals i per tant no generar riquesa local. Aleshores, la pregunta seria segurament transformem Barcelona Activa o generem una nova agència. Això és un segon debat que s'haurà de discutir en aquests consells locals, no és un a priori, però en tot cas sí que és important que a nivell local puguem construir agències de promoció socioeconòmica. Fins ara hi ha hagut agències de promoció econòmica, el que hem de fer segurament són agències de promoció socioeconòmica que puguin implementar aquests plans directors, que puguin fer programes formatius, promoure la participació ciutadana en el camp econòmic i registrar les iniciatives locals, coordinar-se amb altres agències d'àmbit local o comarcal, també depèn del tamany. Potser no serà factible fer una agència de promoció econòmica a nivell local, potser sí a nivell comarcal, potser a Barcelona tindrà sentit fer-la a nivell de districte, a nivell de barri. Això també és un debat que haurà de fer el propi teixit socioeconòmic local. En tercer lloc, nosaltres entenem que perquè aquesta promoció socioeconòmica tingui èxit hem de donar-li una dimensió espaial. No podem fer una promoció econòmica en abstracte, perquè aleshores estarem fent política de marca, sinó que hem de tenir ecosistemes territorials on desenvolupar aquest tipus d'iniciatives. Nosaltres entenem que a mesura que puguem haurem d'habilitar equipaments públics també per establir la seu d'aquestes agències, fer els programes formatius, habilitar-los com a vivers també de projectes cooperatius i d'alguna forma quotidianitzar la promoció socioeconòmica a nivell local. Això és important perquè a vegades als pobles Convergència ha fet poliesportius. Per exemple, les polítiques faraòniques dels ajuntaments era fer poliesportius i no ha pensat que potser s'han de fer espais on hi hagi tallers on la gent pugui anar a treballar i pugui tirar endavant projectes amb un recolzament que si ho hagués de fer per la via privada segurament les classes populars no tenim recursos financers per fer-ho i necessitem equipaments públics per poder començar a generar projectes cooperatius. Nosaltres a Sants estem intentant engegar un projecte que es diu Coopolis, si voleu el presentem la setmana que ve, ja han començat a sortir algunes notícies. És una nau dintre de Can Batlló, que és un dels recintes que hem recuperat a través de l'acció directa al moviment popular al barri de Sants, i el que volem és que no només hi hagi equipaments socioculturals, sociopolítics, que és el tradicional que fem els moviments quan agafem espais, sinó que hi hagi una nau que té 4.000 metres quadrats on es pugui fer promoció socioeconòmica, és a dir, que s'hi puguin fer tallers comunitaris productius, que ja estan funcionant, de fusteria o de tallers d'autoreparació d'automòbils, el que calgui, que es pugui produir allà, i també hi hagi tallers on els centres formatius del voltant puguin anar a fer les pràctiques i el teixit social econòmic del barri pugui ajudar financerament a generar cooperatives, etc. És a dir, un ecosistema, un centre social econòmic, d'alguna forma,
que pugui generar unes iniciatives que després saltin al territori i d'alguna forma puguin millorar o transformar la matriu socioeconòmica d'un barri, la matriu productiva d'un territori. Si voleu, després entrem exactament com podem construir un equipament d'aquestes característiques. En tot cas, és important la dimensió espaial de la promoció socioeconòmica. Quarta mesura, a estudiar l'obertura del patrimoni públic a les iniciatives de l'economia solidària pot significar també la cessió d'infraestructures públiques per l'ús de projectes locals. Estem parlant de terres, estem parlant de sòl urbà, estem parlant de locals, estem parlant de polígons, estem fastiguejats de com el cicle neoliberal que ja dura 35 anys, els nostres governs locals han donat polígons a qualsevol multinacional que ha passat per allà i ha posat una bona carpeta d'inversions, ha estat uns anys creant ocupació, després l'ha destruït, després se n'ha anat, doncs hem de posar aquestes infraestructures públiques o aquestes ajudes públiques a la infraestructura als projectes de proximitat, als projectes que posin la persona al centre, de sostenibilitat, és a dir, hem d'entendre que tota la riquesa social del territori l'hem de posar a mans dels treballadors i dels agents econòmics locals, és a dir, posar les infraestructures públiques per l'ús de l'economia social i solidària. En aquest sentit també té interès, el que comentava abans, inventariar els béns immobles públics i privats en desús, establir convenis per relocalitzar iniciatives de l'economia solidària, hi ha molts locals tancats, hi ha moltes empreses d'autònoms o familiars que tanquen, que baixen persianes, doncs veure com també tots aquests tangibles de l'economia es poden produir una continuïtat amb l'economia social i solidària, amb l'economia cooperativa, etc. Dintre d'aquesta mesura també entenem que és important impulsar la recuperació, restauració i manteniment de l'antic patrimoni cooperatiu i associatiu local per la titularitat pública i per la cessió d'iniciatives de l'economia solidària. La classe treballadora al nostre país, aquí a les Illes, durant els anys 30 va desenvolupar un patrimoni cooperatiu important, en forma de cooperatives obreres de consum, en forma d'edificis cooperatius. El franquisme, el 39, les va expropiar, les altres van anar morint perquè l'economia de mercat va matar allò que el franquisme no va acabar de matar, però hi ha molt de patrimoni històric que ara està en mans privades, que d'alguna forma s'ha de recuperar per posar-lo al servei també una altra vegada dels projectes de cooperació social i de cooperació econòmica. Això a Mataró, per exemple, ho estan fent, al Cafè del Mar, han recuperat un edifici d'una antiga cooperativa obrera de consum i han fet un restaurant cooperatiu, un centre de promoció socioempresarial, hi ha cooperatives que estan implantant-s'hi i hi ha elements que ens indiquen que pot ser una bona forma de fer aquest salt en la ruptura històrica que ha significat el franquisme, però també la democràcia de mercat, de posar el patrimoni cooperatiu a les mans de la gent que volem tirar endavant projectes d'economia social i solidària. Després d'aquestes mesures hi hauria una cinquena que és també tenint en compte el que us deia de la qüestió més de mig i llarg termini. Nosaltres entenem que per garantir el canvi socioeconòmic hem d'impulsar i hem de treballar un canvi cultural a llarg termini perquè l'empoderament econòmic de les classes populars que hi havia als anys 30, segurament 40 anys de dictadura i 35 anys de democràcia de mercat ens han desempoderat com a classes populars, no sabem autogovernar l'economia, ens diuen de col·lectivitzar tot el poble i diuen, bueno, quan comencem, doncs segurament hem d'impulsar una capacitació cultural en forma de programes que recolzin capacitats formatives tant en l'àmbit tècnic i administratiu, que això és directament polític, és a dir, saber gestionar bé les empreses amb criteris socials, administrativament, de forma comptable, de forma tècnica, financera, comercial, laboral, gestió econòmica, això és important que ho aprenguem. Doncs aquests programes s'han d'impulsar en aquest camp, però també s'ha d'impulsar una educació en valors cooperatius, en educació ambiental, en coneixement de la memòria cooperativa i associativa local, en economia feminista, conèixer les iniciatives de l'economia solidària, formar-los, per tant, amb una capacitació tècnica, però també cultural de què significa l'empoderament econòmic de les classes populars, aquestes dues vessants. Per tant, fer programes formatius. Sisena mesura, hi haurà d'haver segurament una línia específica de programes formatius adreçats a l'assessoria, formació i acompanyament de noves iniciatives socioeconòmiques. Els programes d'emprenedoria, però actuals, només s'enfoquen en aquest camp. Nosaltres posem en primer lloc els programes formatius més culturals i després
l'assessoria de formació, a més dels serveis de consultoria i incubació, també pensem que en aquests programes formatius d'acompanyament s'han d'incorporar al sistema de finances ètiques per tal de facilitar l'accés al finançament. És a dir, no volem llançar, no té cap sentit llançar emprenedors a la piscina perquè després s'estavellin, sinó que s'han de generar empreses de l'economia social i solidària que estiguin recolzades pel conjunt del teixit de l'economia social i solidària, entesos? Molt vinculat en aquesta mesura hi ha la setena, que és la relocalització del crèdit. Per nosaltres entenem que per tal de fer una promoció econòmica integral hem de relocalitzar el crèdit. Fins ara el crèdit ha sigut una arma en contra de les classes populars. Hem estalviat o hem fet plans de pensions privats que després han anat als mercats financers i després han baixat teledirigits per tal de destruir les nostres condicions de vida, de treball, etc. Pensem que el crèdit és un mitjà, no ha de ser un motor de l'acumulació de capital dels mercats financers, sinó que pot ser un mitjà per tal de recolzar projectes productius. Per tant, pensem que a nivell local és important promoure la creació de fons col·lectius de crèdit coordinats amb el sistema de finances ètiques general, com si Marcet, Diari, amb el que tinguem, amb el que creiem, que creem incentius fiscals, que incentivem la implicació democràtica dels estalviadors locals en els fons locals de crèdit, és a dir, que els estalviadors decideixin on van els diners que estalvien i que en definitiva, a través d'ajudes financeres, microcrèdits, aquest crèdit local relocalitzat ajudi a crear un teixit socioeconòmic local de nou. Vuitena mesura, nosaltres entenem que una nova matriu socioeconòmica local no és la suma acumulativa d'experiències cooperatives, sinó la seva integració econòmica. Això significa que no té cap sentit anar generant empreses de l'economia social i solidària que vagin aïllades una de les altres, perquè es trobaran que hauran de competir amb el mercat capitalista, que es trobaran que hauran de créixer, per tant, posar en risc alguns dels elements democràtics de les empreses o bé morir, que és el que passa en moltes d'aquestes iniciatives, sinó que hem de potenciar la integració econòmica de les iniciatives de l'economia social i solidària. Això què significa? Crear el mercat social. El mercat social és la integració econòmica dels productors cooperatius, però també dels consumidors responsables, dels estalviadors i estalviadores ètiques, dels moviments socials, de les xarxes d'intercanvi, de mercats d'intercanvi, de xarxes agroecològiques, és a dir, tota l'economia social i solidària que està fragmentada, d'alguna forma integrar-la econòmicament i estratègicament, que cada vegada els circuits econòmics es produeixin més en aquests entorns i evidentment que aquest mercat social sigui un mercat social local, l'epicentre que sigui l'economia social local, que s'augmenti la densitat dels intercanvis, la intercooperació entre els projectes, les fires locals i comarcals, la creació de cooperatives de segon grau, les centrals conjuntes d'abastiments, els districtes cooperatius i que articuli les iniciatives formals, però també les informals, les cures també que tinguin en compte, les iniciatives d'equipaments de gestió comunitària, dels béns comuns, les monedes socials, els bancs del temps, els nodes de suport mutu, que tot això estigui planificat i estigui organitzat per tal de fer una economia democràtica i èticament solidària. Una vegada tenim aquest múscul ja ens podem plantejar que, mesurant número 9, l'economia social i solidària pugui abastir el conjunt de les necessitats socials i que també abasteixi l'administració i a partir d'aquí fomentar tot el que és la compra i contractació pública, socialment responsable, totes les qüestions de les clàusules socials, que s'introdueixen els criteris ètics, ambientals en la contractació i en la compra de béns i serveis per part dels ajuntaments, que reconeguin no només els punts que et dona el projecte econòmic, que és el drama pel qual entren les grans multinacionals dels serveis, de les escombraries o de la cura de les persones, etc., els projectes en base al projecte econòmic, sinó que les clàusules socials reconeguin les condicions de treball dignes, la igualtat salarial, la inserció sociolaboral, la sostenibilitat ambiental, l'equitat de gènere i, en definitiva, els criteris de l'economia social i solidària com a factors a tenir en compte al mateix nivell com a mínim dels econòmics. Mesura desena i mesura que en un entorn de crisi industrial pensem que és fonamental és que les administracions, conjuntament amb l'economia social i solidària, també fomentin la recuperació d'empreses privades en crisi per part dels treballadors i treballadores per mitjans d'empreses d'economia solidària com cooperatives de treball associat. Aquest és un horitzó que d'alguna forma queda lluny culturalment perquè ens hem desempoderat en els últims 30 anys, però
és un element que als anys 70-80 es va donar molt al nostre país. A Catalunya l'any 79 es van crear 1.000 cooperatives de gent que va agafar empreses de la indústria en crisi. Segurament s'ha de replantejar el model perquè moltes d'aquelles cooperatives van tancar al cap de poc i en tot cas s'ha d'entendre que aquest tipus de recuperacions d'empreses han de ser un projecte estratègic del conjunt del municipi. No pot ser que les plantilles soles facin una cooperativa per recuperar allò que un capitalista individual ha fracassat. Entesos? S'ha d'entendre que el teixit social, sindical, però també de l'economia solidària, les finances ètiques, s'han de fer projectes estratègics d'acompanyament per tal de recuperar empreses o per tal de cooperativitzar empreses que entenguem que estratègicament són importants que tinguin un sentit públic no estatal. En tot cas, el que entenguem que no volem que sigui públic municipal pot ser gestionat de forma cooperativa. En aquest sentit entenem també que es poden impulsar la cooperativització d'aspectes com la gestió forestal, les tasques de cura, els serveis alimentaris, alguns equipaments municipals, la rehabilitació d'habitatges, part de l'obra pública, la gestió de patrimoni físic, natural i material, el turisme comunitari, per què no anar a cooperativitzar certs patrimonis comunitaris o part del turisme, això és un debat que també hi hauríem d'entrar, però en tot cas pensar que l'economia municipal no és només l'economia de l'Ajuntament, sinó que l'economia municipal és l'economia del poble, per tant, aquí podem fer unes polítiques econòmiques de municipalització, però també de cooperativització dels camps que puguem fer-ho. I, finalment, la darrera mesura seria generar relat sobre aquesta transformació socioeconòmica. Igual que els companys de Navàs estan fent relat sobre la participació ciutadana, de la importància que té l'empoderament col·lectiu en els camps de la participació, és important anar fent relat de la transformació socioeconòmica del municipi, és important visualitzar les iniciatives que estan naixent, és important realitzar mapejos, elaborar guies per l'impuls d'aquestes pràctiques, és important recuperar la memòria cooperativa local, fomentar la participació veïnal en els pressupostos municipals, augmentar la presència en l'identitat local, això vol dir nomenclàtors, de la gent que ha fet cooperació al llarg dels anys. És important recuperar que els nostres municipis s'han construït a partir de la cooperació social. Els barris i pobles s'han fet gràcies a l'autoorganització de les seves comunitats i les escoles s'han aconseguit amb la lluita i els paviments s'han aconseguit amb la lluita i molts dels serveis que ens donen facilitats per viure a les ciutats s'han construït a través de la cooperació social. És important posar un valor i construir un relat al voltant d'aquestes transformacions i, evidentment, realitzar trobades de l'economia social i solidària a nivell municipal, promoure intercanvis de bones pràctiques amb altres territoris, participar en xarxes de municipis cooperatius, visibilitzar-se en les fires d'economia solidària a nivell més global, etc. Per tant, aquesta seria la darrera, no començar per la marca de ciutat per vendre un model, sinó que de forma dialèctica, si estem transformant a nivell productiu la nostra ciutat i estem generant una nova socioeconomia arrelada al territori, doncs també generar un relat que doni sentit a aquesta transformació. Aquest és un horitzó que posat en un full, posat en tot junt, genera segurament un vertigen, perquè és possiblement molt ambiciós, però el que us diré és que tot això ja s'està aplicant d'una forma o altra. Segurament no s'està aplicant tot alhora, però en molts municipis d'arreu dels territoris, algun dels punts ja s'està posant en pràctica. S'estan fent fons solidaris locals, s'està recuperant la memòria cooperativa, s'estan generant espais d'equipaments de promoció econòmica, s'estan generant mercats socials locals. És a dir, tot el que he explicat no ens inventem res. Simplement el que hem fet és donar-li una visió global i proposar-ho perquè les candidatures o els ajuntaments que siguin sensibles i tinguin valentia i vulguin treballar amb el teixit social i econòmic de la ciutat puguin aplicar un canvi de matriu productiva, que ja no ens diguin mai més que això de transformar l'economia i democratitzar-la és impossible. Aquí, en tot cas, veiem que hi ha eines concretes per generar una matriu postcapitalista que posi la persona i la resolució de les seves necessitats en el centre i no l'acumulació del capital i de l'estrucció del territori. I en tot cas jo ho deixo aquí, si llavors ja entrem a fons. Gràcies.
Sí, hola. Jo volia fer una pregunta al voltant de tot això que s'acabes de dir. En aquests moments, per mi personalment, hi ha moltes coses que em venen grans per desconeixement, però sí que l'altre dia, elaborant un programa participatiu de la candidatura municipalista a Montcada, València, discutíem sobre l'impuls. Allí hi ha una plataforma d'aturats que estan fent agricultura ecològica i ara mateix s'han creat un grup de treball que és Terra i Saó i funcionen cooperativament. És una cooperativa, diguem, de productors i consumidors. Aleshores, se plantejaven en el programa electoral, l'impuls d'aquest tipus d'iniciatives. La gent que participava al mateix temps que nosaltres estàvem proposant aquest impuls ens plantejava la problemàtica que podria crear-se davant d'aquells venedors ara mateix que existeixen al mercat municipal. És a dir, si nosaltres estem proposant aquest impuls a una economia cooperativa, en aquest cas, votar a la plataforma o fins i tot intentar que aquests projectes continuaran creixent, com anàvem a resoldre, com podríem resoldre el conflicte que podria crear davant de, diguem, el mercat privat, o el mercat que ara mateix ja existeix. I era aquesta dualitat d'intentar conviure entre el creixement d'aquesta economia cooperativa solidària i afrontar el que ja existeix, els mètodes més arrelats d'un temps a aquesta banda, del mercat privat. I la pregunta era aquesta, hi ha una solució, hi ha un model, és una qüestió de formació i d'intentar que tots entrem dins d'aquest model i siguem capaços de veure com el nou paradigma o la nova forma de funcionar. Lamentablement només és l'esquerra la que té aquests prejudicis exquisits, de dir, hem d'intentar no posar-nos en contra de l'economia privada. Els ajuntaments de dretes, per entendre'ns, o les certes esquerres no tenen aquests prejudicis i van directament al gra a promoure l'economia privada i a minoritzar absolutament les formes alternatives d'economia. Això és un debat polític que s'ha de tenir, per qui governem, per qui es governa, per quines classes socials es governa i quins són els sectors a qui afavorim o a quins sectors maltractem perquè creiem que d'aquesta forma reorientem la desigualtat social. És un debat que en tot cas heu de resoldre a vosaltres. Sí que en un primer moment segurament s'haurà de parlar d'una economia plural. Jo, per exemple, soc partidari de la col·lectivització i de les indústries, però segurament aquest model és irreal, no tenim aquesta força, no tenim aquests coneixements i evidentment hem de conviure amb l'economia que existeix actualment. En tot cas sí que és interessant plantejar que fins ara hi ha una sola economia reconeguda legalment, sobretot, i a nivell de polítiques econòmiques. El que hem de fer els municipis és impulsar una economia plural. Aquesta seria una mica la matriu que d'alguna forma pot servir perquè ha d'haver una economia pública, ha d'haver una economia privada i una economia social i solidària, que no és economia privada des del meu punt de vista, sinó que també és público-social. Aleshores, vosaltres haureu d'entendre a quins pastissos li doneu. Això es dona a tots els àmbits. Quan es plantegen a països d'Amèrica Llatina l'espai radioelèctric, també han de decidir a qui li donen, a quina empresa privada li donen freqüències, a quina empresa pública i a quins projectes comunitaris. Doncs en funció de la vostra gradació tindreu un tipus d'economia o un altre. Jo el que entenc és que és important que, en tot cas, el que es doni valor des de l'administració sigui els criteris de l'economia social i solidària. No dir aquest projecte és interessant perquè es diu tal d'aquesta manera, sinó és important que donem valor als criteris. Nosaltres, per criteris de l'economia social i solidària, per exemple,